El buit, el no res, l'absència, la mancança. Un recinte, una aula, una classe, un passadís, una pissarra, una cadira, unes escales, un indret entre dues parets. Signes d'activitat, mostres de l'acció humana, eines per la formació, per la creació, quietes, inertes, sense vida, buides. Sentir-se buit és ser conscient de l'existència d'un espai que no és ocupat, que es pot omplir, un espai interior, el buit. Silenci. El silenci i la música. El silenci i el moviment. El silenci i la consecució de l'entusiasme. Entusiasme per la dansa, per l'expressió a través del moviment. Entusiasme per les belles arts, per potenciar la creativitat i la imaginació. Entusiasme per la música, per la combinació de la tècnica i la creació com un estímul per avançar. Entusiasme per l'expressió dramàtica, per desenvolupar les possibilitats expressives del cos i de la veu. Entusiasme per la formació artística. Formació artística vol dir aprendre a dialogar amb les emocions. Formació artística és fer-se preguntes i experimentar amb les possibles respostes. Formació artística vol dir descobrir indrets desconeguts d'un mateix i viure experiències enriquidores. La formació artística és construir coneixement i gaudir avançant, aprenent i descobrint. Formació artística vol dir passar del buit al ple. Avancem encadenant sensacions. Progressem gràcies al treball en grup. Amb el pas dels anys, en un món que canvia tan de pressa, haver tingut l'oportunitat de treballar amb les emocions obre noves possibilitats de relació amb un mateix i amb els altres. Si bé és cert que vivim en una època marcada per la immediatesa i per la volatilitat, també ho és que la formació artística ofereix un coneixement que perdura, que no s'oblida. Tot allò que t'impressiona en una edat determinada t'acompanya tota la vida. Al cap i a la fi, és una suma d'emocions el que acaba definint qui som i qui serem. El tracte quotidià amb les emocions genera personalitat.